El president de la Generalitat, Alberto Faura, va anunciar en el discurs, en el debat de l'estat de l'autonomia, va anunciar una mesura molt important i significativa per a les famílies, que és la deducció per a l'any pròxim en l'IRPF, en la renta, per als gastos escolars que afronten les famílies a l'inici del curs. Eh, tenim calculat que aproximadament hi haurà una deducció d'hasta 100 euros per xiquet per a cada una de les, les famílies eh, i les condicionant serà, eh, per supost, que un dels dos pares es troba en una situació d'atur. Eh, qualsevol tipus de gasto educatiu, per tant, qualsevol tipus d'inversió en llibres, en material, podrà deduir-se eh, en una quantia molt important. Normalment, la mitja de la inversió per xiquet està en 200 euros a l'any, per tant, una deducció d'hasta 100 euros significa una deducció de quasi el 50% dels seus gastos que afronten els pares a l'inici del curs. Pensem que és una mesura importantíssima, sobretot per a fomentar l'estalvi entre les famílies i per a ajudar-lo en aquella inversió més important que fan al llarg de l'any, que és la inversió en l'educació dels seus fills.